único en España que te propone el grupo Ángels Visión, somos fabricantes y mayoristas de la fábrica a la óptica. Primeras marcas y últimas tendencias en gafas de vista y gafas de sol, a precios fijos y sin letra pequeña. Prueba nuestra lente única, la más avanzada del mundo. Somos ópticos experimentados y estamos comprometidos con las causas sociales. Grupo Ángels Visión. Hemos vuelto para quedarnos. En Gandía, calle San Francisco de Borja 85 y calle Mayor 54, carretera del Convent 36. Oliva Muebles Grupo Roque les invita a visitar su gran exposición de muebles de todo tipo. Nuestra zona de descanso con colchones de alta calidad, muebles de creación propia y de diseño, y a precios que te van a encantar. Exclusivos muebles de terraza, muebles juveniles de última generación. Ven a vernos. Nuestros profesionales te asesorarán de la forma más eficiente. Visítanos en carretera de Gandía 30, Oliva, junto a Guardia Civil. Y también en Cronista Caspir 5, Pobla del Duc. Descubre nuestro catálogo en olivamueblesroque.com. Ángels Visión, Oliva Muebles Roque y Ayuntamiento de Gandía, Regidoría de Política Festiva, patrocinen este directe. Continuem en els segons directes des de la plaça Major de Gandia en este dia històric per a Telesport, perquè retransmitim per primera vegada el directe del Tio de la Porra des de la plaça Major. Comencen a congregar-se, així a partir de les 13 hores, les set bandes del Tio de la Porra que en aquests moments han recorregut ja tots els col·legis i instituts de la ciutat i arriben així a la plaça Major per d'alguna manera concentrar-se i assistir a aquest espectacle pirotècnic, a aquest bombardeig pirotècnic que donarà punt i final a esta retransmissió. Estem veient en aquests moments en les nostres càmeres de Telesafor com ha fet la seva entrada precisament el grup d'Espurna, una de les bandes del Tio de la Porra que participa, com no, en este, diguem, gran espectacle que és l'aparició del Tio de la Porra i l'inici del que és la festa. Però anem a contar amb més protagonistes perquè abans ens havien quedat les ganes de poder parlar amb el representant de Ciudadanos Gandia, en Pascal Renault, con el que ya estamos aquí delante del Ayuntamiento de Gandía. Pascal, ¿empieza la fiesta? Empieza la fiesta, mira qué pasada ver esa alegría, esas sonrisas en toda la gente, los más pequeños, y al igual que he dicho esta mañana, también los mayores, es una alegría que puedan vivir la fiesta desde la calle. Recordando un poco también, un poco cuando eras más joven, ¿no? Y tenías otras tareas también, ¿no? También la recuerdo muy bien, o cuando era más jovencito, que íbamos a los recreativos del paseo también a hacer un poquito el gamberro. Igual que he dicho esta mañana, ¿no? La gente joven sale a la calle, como mis hijos, no tienen cole hasta el próximo martes y lo disfrutan. Sobre todo los problemas que tenemos todos a diarios. Yo creo que tenemos un buen clima. Afortunadamente he oído gente de hablar de otros idiomas, me consta que hay turistas. Es decir, es una ventana abierta también para que conozcan nuestra fiesta, nuestra cultura y que todo el mundo lo pueda disfrutar. Y como aquel que dice el refrán, si no vas caldo, ñas, dos tases, porque estamos hablando de un buen tiempo excepcional. Teníamos miedo a esas posibles lluvias, esa dana que hace nada estaba recorriendo toda España, pero aquí en Gandía hoy el tiempo es de ferias, el tiempo es de partirse, el sol parte las peñas, vamos. Además de verdad, toda la gente que no puedes estar mirando, que no tenía pensado salir a la calle, que lo hagan, que la fiera es algo especial, es donde la verdad la alegría huele, ¿no? Se ve en la gente, hay muchos conciertos que son gratuitos, otros de pago, muchas actividades, con lo cual todo el mundo debe salir, todo el mundo debe vivirlo al máximo, con conocimiento, que vas a decir, estaba a ti, pero os deseo a todos de verdad, desde Ciudadanos Gandía, una muy buena fira y festes. Tiempo habrá, evidentemente, para hablar un poco más del tema de la feria, del modelo, etcétera, pero a priori estas actividades que se están realizando, que se van a realizar a partir de ahora, sobre todo ese acto inaugural a partir de las 8:30, ¿cómo lo ves, Pascal? A ver, a mí me parece toda una idea, todo lo que sea algo nuevo y algo que se pueda cambiar. Bien es cierto que lo que dijimos en un debate, además, en esta cadena, que había muchas cosas que se podía reformar y cambiar, ¿no? Muchas novedades que podía entrar. Una de ellas es esta. Yo creo que cada cosa que se haga, las tradiciones
tradiciones son las tradiciones, no hay que cambiarlas, pero el modelo, la gente, vamos a recordar que cada año Gandía crece como ciudad, como turista, o eso es lo que esperemos. Pues hay que dar también más contenido, que tal vez es lo que nos falta un poquito, para dar más variedad y cambiar un poquito. Y habrá tiempo para hablar de eso. Pascal, a disfrutar de las fiestas y muchas gracias. Muchísimas gracias a vosotros. Continuem amb més protagonistes des de poc, perquè estem esperant precisament l'entrada d'altres bandes del Tio de la Porra, d'ací no res, perquè estem parlant que seran ja pràcticament la una de la vesprada, quan començaran a concentrar-se ací en la plaça Major les diferents entitats que participen dins d'aixes bandes del Tio de la Porra. Recordem, entre altres, per exemple, alumnes de diferents instituts, també, evident, la banda sènior, de les Falles, com no, i de Setmana Santa. Veguem ací, congregats, molts xiquets, ja... han donat pas al que és la eixida del Tio de la Porra i ja no queda altra que assistir ací per a donar inici al que és espectacle de fira. Volem parlar també, com no, amb el regidor de Cultura, que abans en la primera part d'esta programació ens havien quedat pendent. Ell és Nahuel González, com bé coneixen els nostres televidents. Nahuel, tot un plaer poder gaudir d'un temps com el d'avui, que està suant la gota gorda, Nahuel. Sí, sí, estaven comentant abans el José Manuel que devien de ficar un toldo l'any que ve perquè la ciutadania puga no patir tant la calor. La veritat és que sí, és una alegria que s'acompanya el temps. La fira és un moment per a Gandia esplèndid, un moment de consens, no?, on tots gaudim, on la gent que li agrada un estil de música, un estil de teatre, no?, que pot gaudir de molta varietat. Jo crec que en aquest sentit, des del govern, des de la regidoria de Cultura, des de la regidoria de i els tècnics municipals, hem treballat durant molt de temps per aconseguir el resultat que aquests dies veiem. Així que jo espero que la gent siga feliç, perquè l'objectiu de la fira és que la gent siga feliç, sobretot els xiquets de Gandia, i poder gaudir de 4 dies màgics per a tots. Anava a demanar disculpes als nostres televidents per el soroll, però evidentment no és qüestió de demanar disculpes perquè estem ací, en el centre de la festa, en la plaça Major, en un dia històric per a Telesafor. Està entrant precisament ara una de les bandes del Tio de la Porra, crec que és la banda sènior. Nahuel, de forma molt resumida, comenta'ns la programació cultural que n'hi ha prevista per a esta fira i festes. Bueno, tenim en el teatre una varietat musical molt gran, tenim en la Marquesa uns concerts tribut molt importants, a Amy Whitehouse, a U2 i a bandes concerts de fires, no? En el que és el carrer tenim la part valencianista, el que són el concert de Jonathan Penalba, del Botifarra, la part més valenciana, i com he dit abans, hi ha una varietat molt gran. Tots els dies hi ha concerts gratuïts, també de pagament, perquè cadascú elegisca el que vol fer, i per tant jo crec que toquem tots els estils i fem que tot el món pugui gaudir d'unes fires per a totes. Ja hi haurà moment per a parlar un poc del canvi de model, però sí que s'apunten algunes novetats. Sí, la novetat, com ha dit José Manuel abans, és el tardeo, no? Esa capacitat de fer de vesprada. La novetat també és aquest canvi en la festa inaugural, que jo crec que serà esplèndida en la incorporació del foc, i d'alguna forma l'any que ve volem incorporar encara més estils, com poden ser l'escena urbana, la part de la música urbana, el trap, l'electrònica, que a poc anem incorporant a la fira de festes. Nahuel, gràcies per tot i el deixem perquè gaudisques de la festa. Gràcies. Bé, estem parlant que estan entrant ja les diferents bandes del Tio de la Porra, estan congregant-se així a la plaça Major. No sentim pràcticament res que no siguin tambors, no sé si estan sentint-me a mi. Poden veure l'espectacle. Els joves s'han congregat ací davant de la corporació, davant de l'alcaldessa i d'altres membres del govern per d'alguna manera rendir tribut en un dia com aquest. Thank you.
En estos momentos ha acabat una primera part de esa interpretació de les diferents bandes del Tiro de la Porra que han començat a congregar-se així a la plaça de Major de Gandia. És moment, si s'acosta el nostre company Paco, podem veure a altres protagonistes, com per exemple ara xiquets. Sí que m'agradaria comentar en algú així, però per exemple vosaltres, com heu vingut així a la festa després del Tiro de la Porra, com esteu gaudint de la festa? Pues molt bé, molt feliços de que hagin començat les festes i les fires. De quin col·legi sou? De Carmelites. I bueno, quan ha arribat el Tiro de la Porra, què és el que ha fet, a veure? Pues ha tocat i ha anunciat a Gandia que són les festes. I ara comença el bo, no? Anar a la fira i els diferents concerts. Heu vingut així, no podia faltar també la cita de la concentració a l'espectacle del Tiro de la Porra, no? Sí, sí. Comentem que continuen les bandes del Tiro de la Porra així a la plaça Major. Gràcies per tot i a gaudir de la festa, que això és l'important. Alguna estan preparant, em pense, en la nostra realització, que estigui atenta, perquè així el Tiro de la Porra no és normal que estiguin agachats. No sé què estan preparant exactament. I com si un veritable partit de futbol fora i entrar l'equip triomfador de la Lliga, ha aparegut l'última de les bandes del Tiro de la Porra. Yeah.
autèntiques coreografies les que d'alguna manera organitzen el tio de la porra.
ahí está el espectáculo del tío de la porra, un espectáculo de habitat que si normalmente es guayo de chornar, oui, en la calor que fa y esos traches, la habitat sigadita que ha estado de bien de boa, un gran espectáculo. Me enseñáis a ir las diferentes bandas del Tío de la Porra en un so ensordidor. Prácticamente no pueden sentir ni las nuestras propias paraules. Moltíssima calor así en la Plaza Major. El que estaban comentando abans, que se han guanyat veritablement el jornal. De destacar també, evidentment, la presència de les dones en les diferents bandes del Tío de la Porra. Comença a quedar ja buida la Plaça Major, per fi comencem a sentir les nostres pròpies paraules. Tenim la gola pràcticament tocada d'intentar forçar la veu i va acabar l'espectacle pràcticament com havia començat en l'entrada, en aquest cas l'eixida, de la banda del Tío de la Porra d'Espurna. Les diferents bandes del Tío de la Porra comencen a eixir i d'ací poc comencem a assistir a aquest espectacle i aquest bombardeig pirotècnic. ¿No? Que ahora no parle. Thank you.
entra una nova banda del Tío de la Porra, así a la Plaça Major. Una de las que había quedado rezagades. En este caso, la de la Semana Santa. En la seva entrada, posarem punt i final a aquesta retransmissió.
No te me escapes. Tenemos ya una tía de la porra, la de la Semana Santa en concreto. ¿Cómo anda la jornada? Especial, inolvidable. Y en moltísima calor. Eso también. Pero da igual, cuando hay emoción, ganes, la calor pasa. En ganes entenc que de llevarte el traje. ¿Cómo? En ganes dice de llevarte el traje. Yo no, ¿en qué me ves? Moltíssimes dones así en el tío de la porra, es una de ellas. Sou moltes les dones, més que homes. Perdona, perdona. És que els homes sou, més dones que homes. La qüestió és tindre temps, ganes i disfrutar. I en això fem festa. Enhorabona i a gaudir de la fira. Moltes gràcies. Gràcies. I si n'hi ha algú que s'ha de tamborrades és la Setmana Santa. Estem veient a l'anterior camarera del Crist Ressuscitat. Encara, titular de camarera. Està reclamant-me, en Paula Beltrán. Com estem, Paula? Molt bé, molt bé. Cansadeta, però bé. Com ha anat el dia, Paula? Molt bé, la veritat és que és fenomenal acudir a escoles per traure els xiquets de classe, a les persones majors. És una meravella de dia. És fabulós, fabulós. Enhorabona y a gaudir. A gaudir de las festes. Gracias. Resta tan sols per entrar a la plaça la banda del Tío de la Porra, en este cas de les Falles de Gandia. Recordem, comandada per Telmo Gadea, recordem el president de la Federació de Falles de Gandia, que et convertís per un dia en general, en mariscal de les bandes del Tío de la Porra, en este cas de les Falles de Gandia. Anem a assistir en uns breus instants a aquesta entrada. Ahí está Telmo Gadea en el seu port magistral portant aquesta vara de comandament que ha cedit avui l'alcaldessa de Gandia a les diferents bandes del Tío de la Porra. Ho viu intensament, Telmo, el president de la Federació de Falles de Gandia. Recordem, ell és músic i de veritat és que es nota a l'hora de dirigir
i se van del tio a la porra. En estos moments, uns tocs, la veritat és que prou apaciguats, van a disparar-se d'ací no res. A una senyal del tio de la porra, del senyor Telmo Gadea. La última de les bandes del tio de la porra, que assistís avui ací a la plaça Major, en què posarem pràcticament punt i final a esta retransmissió. Després tenim aquest espectacle pirotècnic, que sí que serà el tret d'eixida d'este directe. La dolçaina, un dels instruments que li dona singularitat a aquesta banda del tio de la porra, la de les falles. Una partitura que el director general de la Fira, d'en Joan Muñoz, està comentant que es recuperava del que és l'espectacle que realitzava el seu dia Pluja Teatre fa un parell de legislatures. Així tenim a Telmo Gadea, disposat a iniciar el repartiment de porra. Com veuen a través de les imatges, el col·lectiu de les Falles és un dels més nombrosos en aportar posició a membres a les bandes del Tio de la Porra.
Tenim així el tio de la porra, un dels tios de la porra, però la veritat, com són tantes dones, estem parlant en el tio de la porra, crec. Senyor Telmo Gadea, com anirà la jornada? El tio de la porra, que és el president de la Federació de Falles per una tradició més que centenària. Vale, pues corregit pel senyor tio de la porra, el senyor Telmo Gadea, que ve, no sé si vas vestit de general, de mariscal, ¿de qué vas? Lo que sé es que ya no sé de qué vais a vestir porque han sido unas horas muy intensas, muy divertidas, muy cansadas, fa molta calor, pero bueno, es un luxe y un placer y un privilegio poder encarnar un personaje que es de interés cultural del nostre poble y que dona tanta alegría a chiquets y chiquetes per donar l'inici a les festes patronals de Gandia, xina que bueno, és una passada. Telmo, gràcies i enhorabona, Gaudir. Moltes gràcies a vosaltres. I amb el president de la Federació de Falles de Gandia, amb Telmo Gadea, amb el tio de la porra i aquest espectacle pirotècnic que està podent sentir a través dels nostres micròfons, ens encomiadem des d'ací, des de la plaça Major. Recordar-los que continuen els directes de Telesapor a partir de les 7 de la vesprada en aquest directe i sobretot a partir de les 8 i mitja en la presentació de l'acte inaugural des del nostre set, així en la plaça Major. Que gaudisquen de les fires. Bones festes i bona fira. ¿Ya conoces el sistema de acero óptica único en España que te propone el grupo Ángels Visión? Somos fabricantes y mayoristas de la fábrica a la óptica. Primeras marcas y últimas tendencias en gafas de vista y gafas de sol a precios fijos y sin letra pequeña. Prueba nuestra lente única, la más avanzada del mundo. Somos ópticos experimentados y estamos comprometidos con las causas sociales. Grupo Ángels Visión. Hemos vuelto para quedarnos. En Gandía, calle San Francisco de Borja 85 y calle Mayor 54, carretera del Convent 36. Oliva Muebles Grupo Roque les invita a visitar su gran exposición de muebles de todo tipo. Nuestra zona de descanso con colchones de alta calidad, muebles de creación propia y de diseño, y a precios que te van a encantar. Exclusivos muebles de terraza, muebles juveniles de última generación. Ven a vernos. Nuestros profesionales te asesorarán de la forma más eficiente. Visítanos en carretera de Gandía 30, Oliva, junto a Guardia Civil. Y también en Cronista Caspir 5, Pobla del Duc. Descubre nuestro catálogo en olivamueblesroque.com. Ángels Visión, Oliva Moble Roque y Ayuntamiento de Gandía, Regidoría de Política Festiva, han patrocinado este directe.